Namasté. Benvinguda, benvingut a la pràctica de Hatha Yoga d'avui. Per la pràctica necessites un bloc i un cinturó. Si no tens el bloc o el cinturó, pots fer exactament la mateixa pràctica. Pots seure sobre un coixí per tenir una miqueta més d'elevació a la teva pelvis i començar a treballar una miqueta més l'obertura. Pots seure sobre el bloc si el tens o directament al terra. Quan seguis, intenta plantar bé els ossos del gluti, els dos isquions, per alinear bé la teva columna i ja tenir una bona postura, una bona base des del terra. Com he dit, pots col·locar-te al bloc, al coixí, unes mantes, si estàs a casa i tens mantes, i aquí ja veus que la pelvis et queda un palet més elevada, estàs amb el tronc més estirat, més recte, comença a relaxar les espatlles, deixa les mans damunt de les cames i tanques un moment els ulls. Comença't a enfocar aquí, amb aquesta primera postura. Com sents el cos? La pràctica d'avui, enfocada a l'amor propi, a l'amor que t'envies a través d'aquesta pràctica. I ja no només a nivell de postures i a nivell físic, que també important, sinó a nivell mental, aquesta veu amb la que et parles. Intenta que sigui una veu amable, respectuosa. Ves deixant que la ment a poc es connecti amb el ritme de la teva respiració. Vas inhalant i exhalant tota l'estona pel nas. Lent i profund. Deixes anar tot el que pesa. Deixa tot el que portes de fora. Connecta amb el moment present. Ves col·locant les dues mans juntes al centre del teu pit. Recorda la intenció i el propòsit d'aquesta pràctica. Treballo l'amor propi. Expandeixo aquest amor dintre meu per poder-lo expandir també fora. Fregues les mans i envia aquesta energia de les teves mans allà on el cos et demani. Pots començar pels ulls i anar baixant, o si hi ha algun punt del teu cos que té molta tensió acumulada, t'hi quedes. I un cop relaxis a poc les teves mans, ves obrint els ulls i comences a dibuixar cercles amb les espatlles, cap al costat que tu vulguis. Dibuixa bé aquest cercle que es moguin clavícules, omoplats, canvia el sentit d'aquest cercle. Vas inhalant i exhalant pel nas, amb consciència, amb atenció. Relaxa i ara col·loques les teves mans en copa damunt de les espatlles. I fas exactament el mateix, dibuixes el cercle, tires els colzes enrere, agafes aire aquí, inhala, i a l'exhalar tornes i els tanques endavant. Inhala, obre. Exhala, torna endavant. Continua el teu ritme, inhala i exhala, baixes una més. I ara canvia el sentit. Inhala, vens endavant i enrere. Sense pressa, moviment controlat, moviment conscient. Últim aquí. I a poc vas relaxant les teves mans i deixaràs la teva mà esquerra damunt de la cresta ilíaca dreta o damunt de la cuixa. Estires el braç dret amunt, allarga't cap al sostre, inhales i a l'exhalar inclina't cap al lateral esquerre. La teva mirada pot quedar-se recta endavant,
pots mirar els dits de la mà dreta, pots enganxar la barbeta al pit i buscar el terra si tens molta tensió cervical, busca la teva variant a la postura. Relaxa espatlles i mantens. 1, 2, 3. I inhala, torna al centre i canvia al costat. La mà dreta abraça el teu cos per davant fins tocar la cresta ilíaca esquerra. Estires inhalant braç esquerre amunt. I a l'exhalar inclina't a poc a la dreta fins buscar el teu punt. I mires a un punt fix, el teu drishti, allà on estàs enfocant la teva mirada, ja sigui recta, els dits de la mà esquerra. I respira lent la postura. A l'inhalar, torna lent, a poc tornes a alinear la teva columna, relaxa els braços i ja directament vas retirant el teu bloc i et col·loques a 4 punts de suport a terra, 4 potes. Aquí mireu de que la teva alineació, mira de que l'alineació estigui canells alineat amb espatlles, dits de les mans ben separats i ben oberts per fer força amb tota la planta de la mà, els genolls a l'obertura de la teva pelvis i els dits dels peus els deixarem recolzats per anar estirant cada ditet del peu. Inhales, arqueja la teva columna, elevant el còccix i la barbeta cap amunt, Majariasana, Gat Baka, exhala, rodoneix la columna, recollint abdomen, amago gluti, barbeta cap al pit, elevant bé els omoplats. I aquí ves el teu ritme, inhales, obres, exhala, des de la pelvis, arrodoneix, fins l'últim que tanques és el cap, fins baixar la barbeta al pit. I continua el teu ritme, inhala. Exhala. Continua, inhala. Una més. Exhales. Amb la pròxima inhalació deixes l'esquena recta al centre i un cop alinis la teva columna aniràs a fer una torsió al tronc. Puges inhalant el braç dret cap amunt, el dirigeixes cap al sostre i a l'exhalar passes el braç dret per sota de l'esquerra com si enfilessis una agulla. Relaxa bé la teva espatlla dreta fins tocar el cap a terra. Si aquí et queda el cap molt en avall, sempre pots col·locar el bloc damunt del cap o mantenir-te aquí al terra. El braç esquerre el pots deixar davant la cara amb la mà en copa, pots estirar-lo per sobre del cap o te'l pots emportar darrere de la teva lumbar i mantens la postura. Recorda que estàs a un hatha, estaràs més estona a les postures, còccix mira cap amunt, observa que el gluti no se'm cau cap als talons i ve respirant tota l'estona pel nas. Recorda connectar aquí, a la teva respiració. Última. I canvia lent al costat. Col·loques la teva mà esquerra davant la cara, cuidado el pujar aquí, Fes força amb el braç esquerre, retires el dret. I ara canvies, inhales, estira el braç esquerre amunt, obre bé el teu pit, alínies bé el braç esquerre i a l'exhalar passes el braç esquerre per sota del dret, fins relaxar el cap, l'orella i adapta el braç dret. O l'estires per sobre del cap o te l'emportes a la teva lumbar. Mantens la postura. I tornes lent, col·loques la mà dreta davant la cara, tornes el braç esquerre al terra i des d'aquí separes una mica més els genolls, relaxa ara els dits dels peus i baixes a Balasana, postura del nen, gluti els talons, estira els braços endavant, relaxa el front a terra o damunt el bloc. Allarga la respiració, no fiquis tensió a les espatlles. Estira bé la columna, ves caminant les teves mans endavant tant com puguis, que s'estirin bé els costats del teu cos.
I inhales, torna a mirar les teves mans i ara tornes a elevar el teu tronc amunt i ja començarem amb una obertura al pit una mica més profunda. Tanca els teus genolls i des d'aquí intentaràs que la teva alineació de la pelvis, de l'insersor del fèmur cap al genoll es mantingui cintura-genoll completament alineada. Camines les teves mans endavant, col·loca bé els genolls, que tu trobis la teva postura al mat i relaxa bé els dits dels peus. Avances les mans cap endavant tant com puguis i aquí comences a tirar el gluti cap amunt, còccix dirigeix al sostre, baixa lent la barbeta cap al terra, si aquí és molt intens, col·loques el bloc i col·loques el front damunt el bloc. I no baixes tant. Si sents que el teu cos vol treballar una mica més aquesta obertura, sense bloc, i vas baixant a poc cap avall. Mantenim un. Ves ajustant, 2. Adapta-la al teu cos. 3. Inhala i exhala. 4. Inhala, torna a poc. Comença a fer força amb l'esquena, arrodoneix una miqueta la columna, fes força amb els braços i camines 2 passes les teves mans enrere. Perfecte, superbé. Col·loques ara, separa una mica les mans i col·loques el peu dret entre les teves mans. Aquí el genoll esquerre estarà una estoneta a terra. Si tens molta tensió al genoll, pots col·locar una manta o doblegar la mateixa màrfega. Doblegar una miqueta el mat i fas una miqueta de gruix pel genoll esquerre. Vinga, avances al peu dret, puges tronc, braços cap amunt i estira els braços cap al sostre. Anem a avançar una miqueta més al nostre peu dret per baixar la pelvis cap avall. Estira els braços enrere, si pots, connecta les mans, ajuntes les 2 plantes de les mans, mudra de namasté, i estires els braços tant com puguis enrere, obres el pit, fixa la mirada o recte endavant o direcció on van les mans. Mantens 1, intenta que el genoll dret es quedi sempre en línia amb el turmell. 2, busques l'alineació a la postura, separa i estira braços enrere. 3, 4, 5, 2 més, 6, última, 7, inhala, mira al centre, recol·loca la columna, relaxa les espatlles i puges una miqueta la pelvis. Si al pujar la pelvis t'ha quedat el peu molt endavant, torna-la a caminar un palet enrere i aquesta vegada deixes el braç esquerre endavant, emporta't el dret enrere tocant la lumbar i la mirada se'n va cap al costat dret buscant l'espatlla dreta, torsió a la columna, controlem l'equilibri, mantens 1, estira bé la columna amunt, 2, allarga braç esquerre, 3, 4. Ara aquest braç esquerre, inhala, el puges cap amunt cap al sostre, tira una mica el tronc enrere i mantens aquí 1. Mirada a un punt fix. 2. Pensa en la faixa abdominal, l'abdomen actiu, recollit. 3. 4. Superbé, inhala, torna, rodes els braços cap al terra i fas una gran passa amb el peu dret enrere. Canviem a l'esquerra. Avanço el peu esquerre endavant, protegeix si vols el genoll dret, avança una miqueta el peu i comences a baixar la pelvis. Aquí tu ja veus el teu punt d'alineació, genoll amb el turmell, observes també l'estirament a l'ingle dreta, relaxa les espatlles i ves pujant el tronc amunt, estires els braços, connecta les mans, obre el teu pit, relaxa espatlles, vinga, i anem a mantenir aquí 1. Prova de mirar amunt si pots, busca aquest punt d'equilibri. 2. Respira la postura. 3. Relaxa espatlles. Si sents que venen a buscar les orelles, separa tot el que puguis les espatlles de les orelles. 4. Enganxa bé els omoplats al seu lloc. Una més, inhala. Torna al centre agafant aire, reajustes el peu esquerre, avances la mà dreta endavant, braç esquerre a la lumbar i porto la mirada damunt de l'espatlla esquerra. Busco el punt d'equilibri. 4 respiracions aquí. Inhalo profund i exhalo profund també. 3 més. Recorda, amb la intenció de la pràctica, treballo des de l'amor, treballo des del respecte, cuidant el meu cos.
Inhala, puja el braç dret cap al sostre, obre una miqueta més el pit, tira el tronc un palet enrere i mantens 1, respira 2, busca el teu punt, si aquí és molt intens per la lumbar, queda't més recte, 3, punt d'equilibri, 4, una més, inhales i tornes al centre, rodes els teus braços, baixa les teves mans al terra i fas una gran passa amb el peu esquerre enrere i tornes a Balasana. Separa els genolls, baixa el gluti i els talons, descanses 3 respiracions aquí. Deixes caure tot el pes del cos. Relaxa el cap. Una més. Perfecte. Inhala, ves estirant els teus braços, mires entre les mans, ves col·locant el tronc cap amunt i plantes els dits dels peus al mat. Aixeca el gluti cap al sostre, vas a Adho Mukha Svanasana, postura del gos. Aquí, superimportant, l'alineació de la teva columna. Pots deixar els teus genolls flexionats, que s'estiri bé el tronc, coxis, mira el sostre, deixa caure completament el cap. Mires cap als genolls o cap al teu melic. Si aquí vols una miqueta més d'estirament als isquiotibials, pots provar d'estirar la cama dreta, acompanyes el taló dret cap a terra, deixes l'esquerre elevat, pots canviar, pots alternar, estiro taló esquerre a terra, aixeco el dret, o pots provar de baixar tots dos talons, estira bé els braços, superimportant també aquí l'activació que li dones a l'esquena, recull l'abdomen i mantens 1, cap relaxat completament. 2, activa els teus quàdriceps, separa els dits dels peus, tota la planta del peu, si tens els talons al terra ben agafades, 3, si tinc talons amunt, les cames continuen actives. Última, portes la mirada entre les teves mans i fas petites passes amb els peus, amb cuidado cap a les mans. I queda't un moment aquí, Uttanasana, la pinça. Mira els genolls, pots deixar els peus un palet separats o més junts. Tot el pes cau. Relaxa la mirada, relaxa el cap, que s'estirin cervicals. No portis el pes als talons, acompanya bé el pes amb tota la planta del peu. I vas a poc col·locant les teves mans ara ben bé damunt dels genolls o una miqueta més per sota, com a tu et vagi millor. Estira els braços, mira recte endavant, inhala i estires bé tota la columna. Allarga bé el tronc. Aquí agafes aire, s'estiren bé les vèrtebres i a l'exhalar torno a fer aquesta flexió endavant. Si és molt profunda, flexiona els genolls. Inhala, torna, estira els braços, eleva les mans, allarga la columna, mira recte al centre, recollint faixa abdominal i torno a deixar caure mans. Mira els genolls. Una última. Inhales, estira i mantinc aquí la postura. 1. Si vull més intensitat, pots deixar les mans a la cintura o estirar els braços endavant paral·lels a les orelles. 2. Mirada al terra o a les mans. Estira bé el tronc. Busca la teva variant. 3. No portis pes als talons. Aguantes la columna. 4. Estira bé els braços. 5. I tornes a poc a deixar caure les mans. Microflexiona genolls i puja vèrtebra a vèrtebra. Controlant bé la pujada. Estires lent el tronc, l'últim que puges al cap. Perfecte. Anem a deixar ara els peus al principi de la màrfega i comences deixant el peu dret endavant. Separes ben lluny el peu esquerre i deixes el taló esquerre recolzat apoyat a terra. Fixa't que el peu esquerre està en diagonal, no el tinc ni en horitzontal ni el tinc 100% mirant el peu dret, està en diagonal obert. La cama dreta la flexiones, que el genoll torni a quedar en línia amb el turmell. Anem amb la cintura aquí no em queda oberta. Anem a Virabhadrasana 1, Garre 1, per tant la pelvis, la cintura, gira i mira cap a la cama dreta. Fixa't d'alinear, prova d'alinear bé els dits del peu dret, que també s'alineï el genoll dret. I mires tot el teu tronc, la teva cintura, tota l'estructura de la pelvis està mirant a la cama dreta. I ara des d'aquí, inhales, estira braços cap amunt, cap al sostre, mira recte endavant, vinga, fes força amb la cama esquerra, busco el punt d'equilibri i provo
de mirar cap a les meves mans si no tinc tensió cervical. Mantens 1, inhala pel nas, exhala pel nas, 2, activa gluti, fes força amb el taló esquerre, 3, no tinguis pressa per desfer la postura. Inhala, torna la mirada recta al centre, avança el braç esquerre endavant i torno a buscar una torsió a la columna. Obro el braç dret enrere, cuidado que aquí hi ha una miqueta d'equilibri i la teva mirada busca els dits de la mà dreta, 1. Rota bé el teu tronc, 2. Flexiona bé la cama dreta, 3. Ajusta la postura si necessites. Mira lluny, 4. Bé. Inhales, tornes al centre, estira un momentet els braços amunt, obres ara sí la pelvis i deixes els dits del peu esquerre, ara sí que estan en horitzontal. Deixa els teus braços en creu, flexiones el colze dret i deixes la mà dreta darrere de la lumbar, estira el braç esquerre amunt, vas creixent, inhales, i a l'exhalar t'inclines cap al lateral dret, portant pes a la cama dreta. Mantens 1, una miqueta més activa aquesta, va, respira-la. 2, espatlles ben relaxades, pots deixar la mà esquerra a la cintura si tens molta sobrecàrrega cervical, 3, o si es va cansant el braç. 4, ajusta el peu esquerre si es va movent, 5, cames fortes, 6, va l'última, 7, inhalo, torno cap al centre, deixa els braços amb creu, mira la mà dreta, Trikonasana, inhala, exhala, inclina la pelvis al lateral dret, quan no et puguis inclinar més, baixes la mà dreta, o bé al teu bloc, o directament al terra, i estira el braç esquerre amunt, porta la mirada als dits de la mà esquerra. Estira bé el braç. 1, allarga la respiració, 2, si tens molta tensió cervical, recorda mirar a terra. Poses la mirada cap avall i a l'inhalar tornes amb la força de cames a pujar el teu tronc cap amunt. Ara relaxes les teves mans i les deixes darrere de l'esquena agafant els teus colzes. Tanca una miqueta la distància del peu esquerre, vas fent petites passes i gires la cintura un altre cop cap a la cama dreta. Aquí, mira recte endavant, alinea la columna, estires el pit, obres i a l'exhalar baixa el pit paral·lel al terra, porta la mirada als dits del peu dret. I mantens la postura aquí. Si algú vol baixar una miqueta més, si vols fer una flexió una miqueta més profunda, ves acompanyant tot el tronc cap endavant, com si al front volgués anar a tocar el genoll. I aquí també mantenim 1, 2, 3, 4, inhala, puja lent i ara busques un equilibri. Tal com estàs des d'aquí, podeu provar de pujar amb un petit impuls, flexionaràs una miqueta la cama dreta, aixecaràs taló esquerre i t'impulses per anar estirant la cama esquerra i baixant el pit. Si aquesta entrada és molt intensa i et genera molta inestabilitat, tanques una miqueta més la distància del peu esquerre, alinees bé el teu tronc com tenies i a la vegada que vas baixant el pit es flexiona el genoll dret i vas provant a poc d'anar traient pes a la cama esquerra. No busquis tenir la cama molt amunt, busca primer tenir el peu més a prop del terra però controlar l'estabilitat, controlar l'equilibri. No deixis que les espatlles caiguin endavant, obre el teu pit i busques el teu punt. 1, 2, 3, 4, una última. Inhales, tornes molt a poc lent cap al centre, super. Descansa, mou una mica les cames, relaxa braços, sacseja'ls també si vols i ens anem amb l'altre costat. Jo em giro per no donar-vos l'esquena. Torna't a col·locar al principi del mat, deixes ara el peu esquerre al davant i el peu dret fa una gran passa enrere. Recorda que hem treballat Virabhadrasana amb el taló
recolzat a terra, no l'aixequem. Fes força amb la cama dreta, gires bé la cintura i flexiona genoll esquerre. Ves baixant la pelvis avall. Estires primer de tot els braços amunt, vinga, recol·loca el tronc, mira recte endavant o mires cap a les teves mans i mantens la postura. 1. Si aquí li voleu donar una miqueta més d'obertura al pit, pots connectar les mans o deixar-les separades i tires la teva esquena enrere donant més obertura. 2. Flexiona bé el genoll esquerre. 3. Cadascú busca la seva variant. 4. Una més. Cuidado, les espatlles no em pugen. Braços actius, tot el cos està actiu, I des d'aquí avanço el braç dret endavant, m'emporto l'esquerra enrere, fixa la mirada si pots, els dits de la mà esquerra. 1. Torsió a la columna, recullo abdomen. 2. Separa, estira braços. 3. 4. 5. Una més. Inhalo, torno a estirar els braços amunt, torno a alinear la cintura al centre i entro a Virabhadrasana 2, guerrer 2. Separes els braços amb creu, obres el peu dret amb horitzontal. Deixes el genoll esquerre ben flexionat i la mà esquerra se'n va darrere de la lumbar per obrir bé el teu pit. Estires, braç dret al sostre, agafes aire aquí i a l'exhalar busques una inclinació lateral portant més pes a la cama esquerra, busca el teu punt. Quan més t'inclinis, més activació té la cama. Si busques una postura més relaxada, més recta, no fiques tanta activació a la cama, potser pots mantenir més respiracions. Comença aquí, si són les teves primeres pràctiques, i ja aniràs avançant amb el temps. Si pel contrari portes una pràctica avançada, prova de baixar cap a baix i mantens aquí ben activa. 1. Relaxa espatlles, busca, el teu punt fix, el teu drishti. 2. Vinga, estira, respira. 3. Respiració lenta, Inhalo i exhalo. 4. Controlem el genoll esquerre. 5. 2 més. 6. Inhala, torna al centre. Vinga, busca Trikonasana. Estira els braços amb creu. Si necessites el bloc, prepara't allà, davant de la cama. Estiro, inhalo, llargo, exhala, inclina la teva pelvis cap al lateral esquerre, baixa la mà esquerra al bloc o allà on caigui i estires braç dret cap amunt, intenta mirar la mà dreta, si tens una mínima tensió cervical mirem a terra. 1. Cos ben actiu, ajusta i adapta cames. 2. Pots deixar el bloc davant del peu i estirar, 3. 4. 5. Tornes a mirar al terra, activo bé l'abdomen, activo bé les cames per pujar i amb la pròxima inhalació inhalo i pujo cap amunt. Agafes les mans darrere de la teva lumbar, darrere de l'esquena, tanca la distància del peu dret, una miqueta, petites passes, retiro el bloc perquè pugueu veure el peu esquerre i ve girant la cintura, la vas alineant cap a la cama esquerra. Queda't recte aquí, agafes aire i a l'exhalar baixes el pit a poc, amb l'esquena recta, paral·lela al terra. Si aquí sents, em centro més perquè em veieu ben centrada, si aquí sents que el teu cos et demana una miqueta més, acompanya a poc tot el cap avall. Com si al front volgués anar a tocar el genoll esquerre. Punt d'equilibri, sobretot si estàs mirant el genoll esquerre. 2. 4. Inhala, vinga, pugem amb l'activació abdominal, estires la columna i aquí un cop incorporis el teu tronc, aneu a buscar l'equilibri. Ja saps que pots fer-ho des de la distància, flexiones genoll esquerre i busco aquest impuls amb la cama dreta i entro, o apropes el peu dret i entres de manera una miqueta més lenta, més controlada, vas baixant, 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 baixant
i busques el teu punt fix, al terra o endavant. 1. 2. Si perds estabilitat, torna a construir. 3. 4. 5. Superbé, inhala, torna al centre, a poc la tornada. Vinga, i tornes a sacsejar braços, cames, treu tensió al cos. Superbé, i et tornes a col·locar ja cap al principi, una miqueta més separada, separa els peus, estira inhalant braços amunt, estira't tot a tu i a l'exhalar baixa les mans cap al terra, Uttanasana a la pinça. No et quedes, fes petites passes o 2 grans passes enrere i te'n vas a Adho Mukha Svanasana al gos. Deixa caure el cap i estira bé la columna. Aprofita aquesta postura, que descansi el cos. Si són les teves primeres pràctiques, aquesta postura pot ser que no la sentis gaire còmoda. Li has de donar temps al teu cos perquè vagi guanyant aquest estirament, aquesta força a l'esquena, i amb el temps ja veuràs que és una postura que t'ajuda i et convida a descansar, a estirar. Allarga la respiració i concentra't en l'alineació del tronc. No arrodoneixis les vèrtebres, obre bé el teu pit. Acompanya genolls al terra i te'n vas a Balasana, postura del nen. Relaxa els braços enrere, deixa caure espatlles i deixa caure tot el pes del cap, tronc, descansa. Acompanya les mans a prop dels teus genolls. Vinga, vas pujant a poc cap amunt i deixes el gluti cap al terra i separes les cames endavant. Anem a treballar Navasana, postura abdominal profunda. Et deixaràs els ossos del gluti, els isquions, ben plantats al mat. Superimportant, la base de la postura. Tires l'esquena una miqueta enrere i pots començar a treballar Navasana des d'aquí. Molt cuidado amb l'abdominal, Recullo bé malicant dintre, estiro bé el pit, que tota la paret abdominal em quedi estirada, però activa, no relaxis, no treguis la panxa en fora, connecta ben dins. Pit obert i estires els braços endavant. La primera variant és quedar-te aquí. Si sents que vols una miqueta més, proves de pujar una cama i puges l'altra també. Busca ara el punt d'equilibri. No arrodoniu la columna, és molt fàcil caure aquí, en aquesta postura. Obre, dona espai al pit, dona espai a la columna i mantens. I si encara vols una miqueta més, estira les teves cames, mira direcció als dits dels peus, dits en punta, no estan en flex, estan mirant cap a terra. Vinga, i mantinc la postura. 1, són 7 respiracions aquí. 2, estira bé braços, pit obert. Eleva cames tant com puguis. 3, si les tens estirades. Vinga, aguantem juntes. 4. Recorda, tu pots. 5, connecta l'abdomen, sigui la variant que sigui. 6, et queda una respiració, la mantens. I 7, superbé, flexiona genolls, connectes les plantes dels peus, les ajuntes i apropa els talons cap a tu. Arrodoneja ara sí la columna i te'n vas a la postura de la papallona per descansar tota la zona lumbar. No cal que busquis el cap a terra, queda't aquí més elevada. Descanses 3 respiracions. Inhales, vinga, i tornem al centre, tanques amb l'ajuda de les mans les cames i les estires ara, totes dues endavant. Torna't a quedar centrada al mat, plantes bé els ossos del gluti i flexiones la teva cama dreta. Un cop flexionis la cama dreta, em poso de cares a vosaltres, deixes caure el genoll, a poc l'acompanyes cap a terra. Si sents que el genoll et queda molt amunt, has de treballar una miqueta més l'obertura a la pelvis, pots col·locar-te al bloc, amb l'alçada més alta, més baixeta, com tu vulguis. Col·loques el bloc ben a prop, que la cama no tingui tanta tensió, que no et quedi penjant i que tu no hagis d'estar aguantant. Al final, el que busques ara en aquesta postura és anar relaxant el cos, t'apropes ja a la part final i no volem mantenir la postura rígida, tensa i molesta. Si no tens bloc, el que he dit abans, uns coixins, unes mantes, tot va bé, tot funciona. Si no, retires el bloc
i estires bé la teva columna. El cinturó també el pots utilitzar ara. Si és molt llarg el cinturó, pot ser un cinturó que tinguis a casa o qualsevol goma, pots doblegar-lo per la meitat i passar el cinturó per la planta del peu esquerre. Intenteu aquí no pujar les espatlles amunt, mira de relaxar i obrir bé el teu pit i aquí un cop agafis aire t'estires inhalant i a l'exhalar intentes anar apropant el pit cap a la cama. I aquí, si sents que el cos et va demanant una miqueta més, avances les teves mans i important aquí, no flexiono de qualsevol manera. Primer inhalo, agafo aire des del punt on et trobes i al treure'l tornes a provar anar una miqueta més endavant. És amb l'exhalació que intentes avançar amb la postura. Si no et fa falta el cinturó, deixes les mans, pots col·locar un bloc inclús darrere de la planta del peu per anar estirant una miqueta més i relaxa tant com puguis el front, relaxa espatlles i mantens la postura. Les cames han d'estar actives, els dits del peu esquerre estan mirant el sostre, estan en flex. 2, 4, inhales, torna, alinea a poc la columna, estires i a poc desfas, fent petites passes amb les mans enrere i un cop tornis a tenir el tronc alineat, puja la cama dreta amunt, creues aquesta mateixa cama dreta per damunt de l'esquerra i ara el braç esquerre és el que abraça la cama dreta i col·loques la mà dreta darrere de l'esquena, amb copa o completament plana, com tu vulguis. Amb copa té una miqueta més d'alçada, pots obrir més el pit. El mateix, si aquí vols una miqueta més, jo sempre us dono variants per si voleu anar provant una miqueta més profund, el colze esquerre el pots passar per fora del genoll dret. I aquí el que aconsegueixes és, fent força amb el colze esquerre contra la cama dreta, rotar més profund el tronc, fer una torsió molt més profunda, cuidar vèrtebres i tornes a mirar per damunt de l'espatlla dreta. Fixa't que la cama esquerra està activa, està els dits en flex i està ben estirada. I mantens 1, 2, no allunyis molt el braç dret del tronc, a prop de la lumbar. 3, 4, última. Tornes, amb cuidado, mires primer endavant, desfas la postura a poc. Tornes a alinear la columna i per últim desfas i estires la cama dreta. Anem amb aquest altre costat. Pots deixar el bloc a prop, el cinturó, flexiona la cama esquerra, apropes la planta del peu esquerre a l'interior de la cuixa dreta i deixes el genoll relaxat. Si necessites el bloc, coixins, mantes, ja saps. Igual que el cinturó, si el necessites el vas preparant. Abans de fer una flexió endavant ens interessa estirar bé la columna, estirar bé les vèrtebres, que no et quedin comprimides quan entres endavant. Per tant, inhales, estires els braços amunt i a l'exhalar des de la teva pelvis et flexiones endavant. Relaxa la mirada, relaxa el front i aquí mantinc. Busca el teu punt i el mateix, si abans has profunditzat una mica amb el bloc, agafes el bloc i vas estirant. 2, 3, 4, inhala, desfés la postura a poc, allargues la columna, camina les mans, lent, a poc la pujada, eleves el genoll esquerre i el creues per damunt de la cama dreta. No ho he dit abans, però el peu esquerre, el peu que es queda a terra, ha d'estar ben plantat a terra. Apropa'l bé cap a tu, que no s'aixequi, que no et quedi de costat. El genoll està enfocat al sostre, la cama dreta ben estirada, dits en flex, i abraces amb el braç dret, rota la mà esquerra, la col·loques darrere. Deixa el teu pit ben obert. I aquí pots mantenir-te o col·locar el colze per fora del genoll esquerre. Separes espatlles, obres el pit, mires enrere i mantens 1. Estira la cama dreta, 2. Connecteu el transvers abdominal i respira lent, inhala. Exhala pel nas. A l'inhalar tornes, mirada recta al centre, cuida, desfer la postura,
tornes a alinear el teu cos, t'escreues la teva cama esquerra i l'estires. I ara ja anem a buscar postures estirades a terra. El cinturó el podeu deixar a prop per si necessiteu després estirar una miqueta més les cames. El bloc, de moment, no et fa falta. Deixa les cames ben actives, ben estirades, estires els braços i aquí pots baixar vèrtebra a vèrtebra amb la força abdominal. Si sents que perds aquesta força abdominal o et costa molt baixar controlant abdomen, ajuda't sempre amb els braços. I aquí vas buscant una postura ben alineada a terra. Un cop el cap toqui a terra, relaxes les espatlles, flexiona els teus genolls i apropa'ls al pit. Et fas una boleta aquí i un petit massatge de costat a costat. Cap completament relaxat. Aquí també teniu l'opció de col·locar el bloc sota el cap perquè la cervical quedi alineada. En cas de que us quedés la barbeta molt amunt o molt enganxada al pit, col·loques el bloc i la cervical ja s'alinea de per si una miqueta més. Ves provant, tu ves provant coses com et sentis tu millor. Vinga, ves a poc ara ja deixant caure els peus cap al terra i anem a estirar les cames. Pots ajudar-te. Amb el cinturó estires la cama dreta cap amunt i col·loques el cinturó per la planta del peu dret. I aquí estires la cama i amb l'ajuda del cinturó l'apropes cap a tu. Si no tens cinturó, pots fer exactament el mateix, entrellaçant les mans darrere de la cama o agafant el dit gros del peu o darrere de la cuixa inclús. O agafant el turmell. La cama esquerra es pot estirar. Anem a mantenir aquí unes respiracions, estirant bé tota la musculatura de la cama, treballant la circulació, els dits en flex mirant a tu o en punta mirant al sostre, però no el relaxis. La cama també torna a estar activa. Si sents que la cama tremola molt, flexiona una miqueta el genoll, la musculatura pot ser que estigui fatigada, que estigui cansada. A poc, flexionant el genoll dret, acompanyes el peu dret a terra amb cuidado i canvio el costat. Cama esquerra, el mateix, l'elevo, puc deixar el cinturó col·locat a la planta del peu, col·locar les mans, la cama dreta adapta-la tu, la pots flexionar o estirar. I vas a poc, a mesura que exhales, el que he explicat abans, quan voleu avançar amb les postures, utilitzem sempre l'exhalació, quan l'aire surt del cos, per apropar una miqueta més la cama cap a mi. Mai ho faig amb la inhalació. La inhalació el que fa és donar-me espai al cos i quan el trec, aquest espai, buido i apropo la cama. Superbé, acompanyes, a poc, vas flexionant el genoll esquerre, l'acompanyes cap a terra. I ara, per acabar de treballar bé aquesta circulació a les cames, i abans de tancar la pràctica, anem a fer la invertida a terra. Pots utilitzar el bloc o els coixins o les mantes, el que tu tinguis, o res. Primer, començo explicant. Si utilitzes el bloc, apropes bé els talons al gluti, aixeques la pelvis i col·loques el bloc ben bé entre la lumbar i la part alta del gluti i estires les cames amunt. Primera variant, em quedo aquí, mans relaxades, ditets en punta, enfocant el sostre, mantinc 5 respiracions. Si vull una miqueta més, retiro el bloc i el que faig és estirar les cames, fer un petit impuls cap a mi i aixecar la lumbar de terra. I aquí et pots mantenir completament estirada o amb les cames una miqueta a la diagonal. Anem a mantenir 5 respiracions. No moguis el cap cap als costats, enganxa bé la teva barbeta al pit. Mantenim 1. Col·loca bé les espatlles, col·loca bé els colzes. 2. I ara molt a poc, flexiona una miqueta les cames, acompanyes bé, amb la musculatura abdominal activa, vèrtebra a vèrtebra, cap al terra, no et deixis mai caure cap a terra. Si tenies el bloc, flexionaràs les cames, aixecaràs la pelvis i retiraràs el bloc. I ara un cop aquí, deixa els genolls al pit, separa els teus braços amb creu i deixes els genolls cap a l'esquerra, mira la mà dreta. Torsió a la columna
Inhala, torna. Les cames, la mirada al centre, exhala, canvia al costat amb cuidado. Acompanya els genolls, la mirada a la mà esquerra, descansa la torsió. Respira bé, ara ja sent com tot el cos descansa. Intenta no mantenir les cames a dalt, deixa-les caure cap a terra i el mateix. Si les cames et queden molt elevades amunt, col·loca mantes, coixins sota els genolls, sota els peus. Observa com la torsió ajuda a relaxar el teu sistema nerviós, millora el funcionament de l'aparell digestiu. Les torsions són molt interessants, ajuden molt a diferents nivells del cos. Torna la mirada recta al centre, torna els genolls al pit, abraça un altre cop les teves cames. I ara ja ens anem a Balasana. Baixes els peus al terra, estires les teves cames, deixes caure els peus, Shavasana, perdó. Deixes caure els peus cap als costats, separes les mans del teu cos, deixa que les plantes de les mans mirin amunt al sostre. Tanca un moment els ulls quan trobis la postura. Aquí pren-te un moment per tornar a connectar amb l'amor cap a tu, per cuidar del teu cos, per cuidar d'aquesta veu que tens interna, que només tu escoltes, però intenta que aquesta veu sempre vagi unida a tu d'una manera positiva, respectuosa. Intenta recordar-te sempre que la teva ment és la teva millor amiga. Deixa anar tot el que pesa. Deixa anar el que tu no necessites. Comença a connectar amb el fil de la teva respiració. Aquest fil coneix respiració i ment.